Hola, jo em dic Joan Ramon Rossell, soc arquitecte tècnic i soc també enginyer i vaig fer el doctorat en temes de restauració i patrimoni i de més, concretament molt centrats en la calç, i soc professor de la Universitat Politècnica, durant 30 anys he dirigit un laboratori de materials i em dedico a aquests temes. Els temes dels materials en general, els temes del patrimoni i de la diagnosi. Però si pel que ens afecta avui, diguéssim, també em defineixo com un malalt de calç, juntament amb uns quants més, que ens passem l'estona, diguéssim, averiguant coses de la calç i fent proves i estudiant aquest material. Comencem a explicar una mica què és això de la calç. És una cosa que ens agrada molt perquè aconseguim tancar el cercle i això és una cosa que sempre ens va a la mar de bé i fins i tot podem fer uns balanços de CO2 que són força favorables. Pel món de la calç partim de pedres calcàries. Aquesta, que veus que té més argila, que té uns colors més marronets, o unes altres que són més pures, micrítiques, més marbres, etc. Quan agafem una pedra de les més pures, per entendre's, de carbonat càlcic, i la sotmetem a una temperatura considerable, de 900 graus, el que fem és descomposar aquest carbonat càlcic amb òxid de calci i anhídrid carbònic, i CO2. El CO2 marxarà a l'atmosfera i el que ens quedarà serà aquest òxid de calci, que és el que tindríem aquí. En aquest cas hem carregat el forn, diguéssim, amb pedres petitetes d'aquesta mida i la pedra entra amb aquest aspecte i surt així blanqueta, ha perdut ja el CO2. Això és calç viva en terrossos, directament. Els terrossos poden ser més grans o poden ser més petits. Això es comercialitza per l'agricultura, per depurar aigües, per moltes coses. Aquest mateix producte pot estar en forma de terrós o pot estar en forma de pols. La diferència és simplement la mida, és a dir, agafar aquest i passar-lo per un molí, tenim una pols així de fina. El pas següent, dic, és apagar la calç, que és el que anem a fer aquí en aquest pot de vidre que tenim aquí. És a dir, faré una prova amb poca quantitat. Simplement el que hem de fer és agafar el terrós, no cal partir de la calç en pols, també es podria, però no cal, agafar el terrós de calç i tirar-hi aigua, en aquest cas aigua destil·lada, perquè jo soc un pureta, però qualsevol aigua ens aniria bé. Si posem poqueta aigua, aquest òxid de calci ha agafat aigua i s'ha convertit en hidròxid. Aquesta reacció és una reacció, com veieu, expansiva, ha fet com uns sorolls, etc., i exotèrmica, s'escalfa. I a l'escalfar-se, veieu, totes aquestes parets han quedat plenes de l'aigua, l'aigua que ha sobrat. Ha agafat part de l'aigua per reaccionar químicament i la resta, com que està per damunt de 100 graus, aquesta reacció és tan expansiva, tan exotèrmica, dona tanta calor, puja més de 100 graus i per tant l'aigua s'evapora. Tota l'aigua, diguéssim, que no està directament combinada amb la pedra, s'evapora. Si anem fent això amb poca aigua, aconseguirem tenir una pols, aconseguirem tenir calç apagada en pols, que és la que compreu amb un sac de paper, diguéssim, que està en forma de pols. Això és calç apagada en pols, feta amb pressió, feta com sigui. Si el que fem és col·locar-hi més quantitat d'aigua, que és el que vaig a fer ara, si col·loquem més quantitat d'aigua, aconseguirem. Veieu que això bull, espero que no exploti. S'està escalfant molt, jo ja he posat més aigua. No cal passar per un molí, triturar-ho i no sé què. La pròpia reacció d'hidratació desfà. S'ha escalfat tant i s'ha expandit tant que ha trencat el vidre. Això només arriba a... només. Si està lliure, si no té pressió, cremaré. Si no té pressió, això crema, arriba a 350 graus. Quan aquesta barreja arriba a 350 graus, directament marxa l'aigua de constitució, per tant no pot passar d'aquesta temperatura. Això ens ha passat perquè hi hem posat poca aigua. Si haguéssim posat molta més quantitat d'aigua, típicament això es fa amb una part de calç i 3 parts d'aigua, una part de calç viva i 3 parts d'aigua, ara ho repetirem, la temperatura no passa de 100 graus, que és la temperatura en la que bull l'aigua.
Si arriba a 100 graus anirà perdent aigua, però no passarà d'aquesta temperatura. Habitualment això es fa al voltant dels 70, 80, 90 graus, temperatura suficient, diguéssim. Anem a repetir. Calç viva, calç en terrós, calç viva, químicament òxid de calci i una miqueta d'aigua. Ara hi posarem més aigua perquè se'ns apagui tota, diguéssim, tal com es faria d'una manera tradicional. La reacció aquesta és exotèrmica, veieu que està bullint, dona calor, però consumeixo calor, es consumeix el calor a evaporar aigua i trenca la pedra i converteix aquest òxid en hidròxid. I s'escalfa molt i augmenta de volum. Va agafant aigua, es va convertir en una pasta espessa. Si poso un termòmetre i afegeixo aigua, per acabar-ho d'apagar tot, perquè heu vist que s'ha menjat tota l'aigua, l'aigua la incorpora i la converteix en la pols. La pols, diguéssim, solidifica aquesta aigua, que l'òxid es converteix en hidròxid. Encara hi ha part d'òxid, veieu que està bullint. Bé, això que estem fent ara, que té excés d'aigua, com heu vist, és directament ja una calç en pasta. Si la deixem reposar, es sedimentarà i, per tant, la calç anirà tot al fons, aquest producte, que això ja és calç apagada, aquesta pasta de calç apagada anirà tot al fons i al damunt quedarà una miqueta d'aigua transparent. Ja està. I aquest és el propi conservant, diguéssim, el material ja el tenim preparat, aquesta calç en pasta ja la podem fer servir, i el que hi ha al damunt és una capeta d'aigua que, com explicaré després, ens protegeix de que no li arribi a l'aire, no li arribi el CO2 i, per tant, no es carbonati. I ja la podem guardar el temps que vulguem. De fet, aquí tenim un pot comercial de calç en pasta, aquest d'aquí, que, com veieu, manté al damunt una capeta d'aigua. Aquesta capeta d'aigua evita, si vaig a baix, òbviament ja no està calent, a baix hi ha directament la pasta de calç, que és com un iogurt, etc. I la capeta d'aigua superficial és la que ens serveix per conservar, que no arribi, que l'aire no es posi en contacte amb les partícules de calç i, per tant, no endureix. És la manera de conservar-ho. Aquesta aigua té un pH 12, és a dir, és una aigua molt alcalina, que no hi pot viure cap tipus de bacteri, microbi, ni fong, ni res de tot això. I, per tant, de fet, m'hauria de posar un guà per fer això, però bueno, conserva la calç. A partir d'aquí ve un segon procés, que és no fer res, que és fer passar el temps. La calç envelleix amb el temps i els cristalls que s'han format en aquest apagat que jo acabo de fer aquí en petita escala, aquests cristalls van envellint, vol dir, en aquest cas, canviant de mida, fent-se cada cop més petits, arriben a mides nanomètriques, diguéssim. Aquest procés, diguéssim, d'evolució, que la calç va envellint i cada cop es va fent més untuosa, després més resistent, etc. La bibliografia tècnica i científica diu que en 2 anys s'acaba, diguéssim. Una calç que tingui 3 anys, o 5, o 10, o 15, o 30, o 50, no és millor que una de 2. I, de fet, una calç de 6 mesos respecte a una de 2 anys tampoc varia gaire. Per tant, hem de fer servir calç que tinguin més de 6 mesos. Però no cal que fem servir calç que tinguin... Aquí en tinc una que, quan jo la vaig tenir per fer la tesi, en aquell moment tenia 25 anys. I han passat d'això ja 17 anys, és a dir, en aquest moment aquí tinc una calç de 40 anys. Segueix tenint la capeta d'aigua al damunt i a sota la pasta. No és veritat que millori indefinidament, no és veritat, no té cap sentit gastar-se una millonada en pagar una calç que no és diferent d'una d'un any
o d'una de 2 anys, i que de fet tampoc és gaire diferent d'una de 6 mesos. Normalment el que s'està fent és comercialitzant les calç envellides que tenen 6 mesos. És veritat que de 0 a 6 mesos sí que hi ha diferència, de 0 no. D'una setmana o de 15 dies a 6 mesos hi ha diferència. La calç recent apagada és la millor de totes, millor que les envellides, diguéssim, les recent apagades, que això ens portarà a una cosa que en dèiem calç calenta. La calç calenta té una altra manera de treballar-se quan es treballa calenta, que dona uns magnífics morters, impermeabilitats, etc. Per tant, la calç en pasta envelleix. La calç en pols, és a dir, haver pagat aquesta pedra amb la quantitat estricta d'aigua, generar una pols, aquesta no envelleix. És un magnífic material, la calç en pols, és hidròxid càlcic pur, amb unes pureses extraordinàries, un magnífic material, però que serveix per coses diferents de les que serveix la calç en pasta envellida. Aquesta calç en pols, voilà, es pot fer servir directament per fer morters com si fos un ciment. Tenim molts millors resultats si pastem aquesta calç amb aigua i la fem servir l'endemà o al cap de 2 dies. Tampoc cal esperar una setmana, 10 dies, un mes o 6 mesos. Tot això, tonteries. Totes les pols, l'argila, etc., tots aquests materials, quan els poses amb aigua necessites que s'hidratin molt, molt, molt bé. Que es posi aigua entre cada una de les làmines d'aquesta pols. I això no és instantani, això necessita una estona. Per tant, mantenir-la amb aigua, amb un bidó, i fer-la servir l'endemà o al cap de 2 dies és suficient per tenir una magnífica calç. Bé, teníem una pedra cuita directament, una pedra pura, no? Hem fet òxid de calç, aquesta pedra, i l'hem apagat. Per tant, tenim l'hidròxid en pasta, en pols, com vulguem. El pas següent seria fabricar amb això un morter i extendre'l. I aquest morter després com endureix? Endureix perquè reacciona amb el CO2 de l'ambient. Necessitem que li toqui el CO2, que li toqui i vagi penetrant pels poros i va endurint aquest material. Això vol dir que no el podem encerar o pintar amb un aigua impermeable de seguida, sinó que li hem de donar temps perquè endureixi i agafi el CO2 de l'ambient. Anem a fer aquest procés ara a petita escala per veure exactament com va. Agafarem aigua. Bueno, a aquesta aigua li tirarem primer unes gotetes de fenostaleïna, que és un indicador de pH. És a dir, si aquesta aigua tingués, si aquest líquid té un pH superior a 9, es té que tornar rosa. Per tant, és transparent, aquest líquid té un pH per sota de 9, típicament deu tenir un pH 7, si aquesta aigua està més o menys pura, etc. En el moment en què posem una miqueta de calç, per poca que sigui, la calç es dissol en l'aigua i, per tant, l'aigua passa a tenir un pH superior a 9, concretament té un pH 12, i, per tant, es torna rosa, però es torna rosa senzillament perquè el pH és superior a 9. La solubilitat de la calç és 1,6 grams per litre, és a dir, com a molt, l'aigua es pot menjar 1,6 grams per cada litre d'aigua, diguéssim, i això també depèn de la temperatura, però estic parlant a temperatures normals, 20, 25 graus, etc. Si canviem el pH de l'aigua, deixarà de ser rosa. Això que tinc aquí ara és àcid clorhídric. Això és clorhídric? Sí. Sí. Va tornant més transparent, es va barrejant, i ara ja torno a tenir un líquid, en aquest cas amb calç, que té un pH neutre. Posarem una miqueta més de calç i tornarem a convertir-lo en un pH alcalí, en un pH bàsic, en un pH elevat. Ja la tinc tota. Això és el que està passant quan agafem la calç apagada i en forma de morter, etc., i té la pròpia humitat. Està en un medi que té un pH elevat. A partir d'aquí això és capaç d'agafar CO2 i reaccionar amb aquest hidròxid per anar formant el carbonat. Com li posarem aquí CO2 ràpidament? Doncs perquè tenim una voluntària que bufarà i anirà ficant CO2, CO2, CO2. Endavant. Mas.
Ja és més transparent. Ja. Després que hi posem el CO2, una persona bufant, simplement, tot aquest CO2 ha reaccionat amb la calç i ha format carbonat. El carbonat ja no dona un pH alcalí, no és soluble, diguéssim, això si li donem estona acabarà amb tota la pols precipitada a baix i tornem a tenir un pH 7, per això no es torna rosa. És a dir, el que hem fet és carbonatar aquella miqueta de calç, en aquest cas amb dispersió amb aigua, que és la manera més ràpida de fer-ho. Aquest procés, diguéssim, de reacció del CO2 amb la calç és el que passa en el morter, en el formigó, en els estucs, en les pintures, en tot això que tenen calç. Necessiten aquest calç aeri, necessiten el CO2 per endurir. Aquesta superfície, que és una superfície, la superfície del motllo, per exemple, o la superfície d'aquí, aquesta superfície, que és la superfície exterior, ha d'estar absolutament carbonatada. Per tant, si li tiro fenoftaleïna, no ha de virar, ha de ser transparent. Tirem aquí i pràcticament no tenim color. Ara, si jo el trenco i tiro fenoftaleïna dintre, segons lo vell que sigui aquest bloc, jo sé que no és gaire vell perquè estem fent proves, haurà de marcar la part interior encara no s'ha carbonatat. És a dir, el frauat de la calç necessita agafar CO2. L'agafa de fora endins. Tota aquesta part que no ha canviat de color ja està carbonatada, però en canvi el nucli encara no està carbonatat. Per tant, hem d'esperar més dies. No podem mesurar 28 dies o el que sigui. Com que el frauat depèn de la calç, necessitem que aquest procés sigui més llarg. Ara bé, hi ha un altre tipus de calç que part d'ella no necessita CO2. És la calç hidràulica, que és la que explicaré ara. Si partim d'una pedra com aquesta, que és una marga o una pedra que té més argiles, quan calcinem aquesta pedra, que és una pedra calcària, tirarem una miqueta de clorur hídric perquè bulli, formarà un clorur càlcic, és a dir, deixaran el CO2. El CO2 de la pedra sortirà. Com que sortirà, veurem que fa com espumeta. En la gota, veieu que fa espuma? Això que li passa a la pedra també li passarà al morter. Si l'ataques al morter amb àcid, s'acabarà desfent. Partim d'una pedra que té margues. Si calcinem aquesta pedra que té argiles, se'ns formaran un terròs semblant a aquest, però que tindrà, a part d'òxid de calci, tindrà també els components de l'argila, que són sílice i alúmina, òxid de silici, òxid d'alumini. Aquests components, barrejats amb la calç, amb el calci de la pedra, és a dir, els silicats càlcics i els aluminats càlcics, són els que s'assemblen, diguéssim, a un ciment, els que donen un frauat hidràulic. És a dir, aquesta pols, que seria aquesta d'aquí, és a dir, la pedra cuita i apagada i molturada, té aquest aspecte. Ja no és una pols blanca com la d'abans, aquesta era l'òxid de calç, aquesta és una pols d'una calç hidràulica, i aquesta calç, que sempre és en pols i que no pot ser en pasta, no existeix això, aquesta calç en pasta, aquesta calç té la capacitat de que part d'ella endureix en contacte amb el CO2 i part d'ella endureix directament en contacte amb l'aigua. Per tant, semblança al que faria un ciment. Aquesta part que reacciona amb l'aigua és la part que és hidràulica, i per això en diem una calç hidràulica. Aquest material, així com la calç aèria, sobretot la podem fer servir per treballs, diguéssim, fins, morters, estucs, pintures, coses per l'estil, normalment la calç hidràulica s'utilitza més per quan volem resistència més d'hora, quan volem un material que més aviat tingui resistència. La fase hidràulica donarà resistència més ràpidament, els morters més ràpidament seran rígids i sobretot els formigons donaran resistències inicials més elevades i la resta de la resistència es anirà, diguéssim, assolint amb el temps. En resum, el que hem dit és la pedra calcària, que era un carbonat càlcic, quan li posem 900 graus de temperatura es dissocien els dos òxids i passem a tenir un òxid de calci més el CO2. Aquest CO2 desapareix i aquesta pedra passa a tenir, diguéssim, salvant les mides,
aquest aspecte o aquest aspecte d'aquí, si és que després li fem pols. El següent procés és convertir-lo en pasta. Per tant, agafar aquest òxid de calci, barrejar-li aigua i, per tant, generar un hidròxid de calç, que va acompanyat d'un augment de volum, ja ho hem vist, més un augment de temperatura. I aquest producte en pasta o en pols és el que fem servir per fer el morter. I aleshores aquest morter que té l'hidròxid de calci recupera, agafa de l'aire el CO2, ho hem provocat aquí bufant, recupera el CO2 i torna a formar el carbonat càlcic inicial, desprenent aigua, més aigua. Per tant, és un procés que va de la pedra, del carbonat càlcic, al morter endurit, que no el tenim aquí al damunt, que torna a ser un carbonat càlcic, i tot el CO2 que havíem perdut al calcinar aquesta pedra, el 44% d'aquest pes és CO2, se n'havia anat a l'atmosfera, el recuperem després per endurir el morter tot, i per tant aquest balanç de CO2 és zero. L'únic balanç que no hem tancat és el balanç dels 900 graus que ens fan falta per coure la pedra. Per tant, l'únic tema és el combustible, que si és biomassa o que si és... I en tot cas, és una temperatura inferior a la de fabricar la calç hidràulica i el ciment, que és 1.400 respecte a 900, hi ha una gran diferència. És una cosa així de senzilla i així d'eficient, diguéssim. És el material, l'aglomerant, després de la terra, després de l'argila, l'aglomerant per excel·lència, i és el que ens ha permès construir tota la nostra història del Mediterrani, de l'arquitectura, per entendre'ns. Arriba un moment en què, estudiant més i més i més les calç hidràuliques, es descobreix que podríem eliminar part de la calç d'aquest sistema i aleshores generem un producte que es diu ciment, que ja és una cosa absolutament diferent. Necessites moltes més altes temperatures, permet després altes resistències, és un material molt i molt i molt bo també el ciment, que permet fer unes coses absolutament diferents de la calç. Sobretot l'error està en substituir la calç pel ciment sistemàticament, és a dir, en creure que el ciment és el material que ens permet fer-ho tot, és el commodity, és el fàcil, barat, etc., tot i que sigui més contaminant, i acabar fent coses amb ciment que no té cap sentit, que el sentit és fer-les amb calç, segur que amb restauració i també amb els nous materials que estem treballant de cara al futur.